tots. Pràcticament d'esta promoció de mestres que van passar en queden molt pocs, però vam ser un equip molt unit i ens vam sentir molt a gust amb els companys que no eren mestres, que eren llicenciats, però que en aquell moment ens van acollir amb els braços oberts i ens ho van facilitar tot molt. 40 anys és una trajectòria que permet guanyar una perspectiva que molts no tenim sobre l'ensenyament. És difícil jutjar el passat amb les ulleres del present, això és obvi, però és inevitable tenir-ne una opinió. Com ha canviat el nostre ofici en tots aquests anys? Ha canviat, és evident, ha canviat. De fet, quan nosaltres vam començar, el que és la transmissió del coneixement, estava monopolitzat, sobretot per l'escola. Hi havia altres canals per a formar-te intel·lectualment. Avui dia hi ha altres canals que formen però que deformen moltíssim.